Hem vist, doncs, que Martí colpejava amb la seva massa aquesta campana. La campana produïa unes vibracions sonores que arribaven fins al cau de l'orella de Martí. És el que, en termes filosòfics, s'anomena causa-efecte. Veiem-ho. Més tard hem substituït aquesta relació directa simplement per 3 nous elements: la interfície, la computadora i el martell electromecànic, el mèdium. Interfície, computació i mèdium. L'objectiu d'aquesta conferència. Veiem-ho. Així doncs, ara comprovarem que aquest acte que es realitzava d'una manera directa, el fet de posar-hi una computadora ens permet certes coses, com per exemple, aplicant el cop al punching ball, actuarem no només sobre el martell, sinó també sobre un xiulet. Un sol acte es duplica. Veiem-ho. Però podem anar encara més enllà. Així, no actuarem només sobre el subsistema del martell electromecànic, l'ordinador i el punching ball, sinó que el cop de martí s'establirà gràcies a aquest wireless, Wi-Fi, fins a aquesta antena que envia la informació sobre aquest ordenador compacte i aquí aquesta bota electromecànica. Estem en el subsistema del gall cinto. Veiem-ho. Repeat. Així doncs, aquest acte aparentment tan senzill permet desdoblar la nostra acció sobre altres indrets. Així, el cop que fa a casa seva Martí podrà incidir sobre el corral del gall cinto, o potser la conferència que imparteix gràcies al seu martell actuarà sobre la gàbia d'en Cinto. O qui sap, si en l'àmbit sagrat del Museu d'Art Contemporani la performance de Martí actuarà sobre el circ mecatrònic del gall cinto. O qui sap, si en el teatre la seva dicció i el seu cop de massa acabarà incidint sobre el laboratori biotecnològic on el pobre Cinto ho aguanta tot. Sí, hem vist, doncs, com un acte es pot desdoblar i extendre's per diferents llocs. I ara començarem amb aquesta lliçó mecatrònica i ho farem amb els dispositius receptors, amb les interfícies. I jo em pregunto, quin és el fet que costa la massa al sensor? És una cosa tan simple com el gest. Efectivament, considerarem el gest, per exemple, de la parla, de la mirada, que el capturarem a través d'una càmera, o el gest de la parla, que el capturarem a través d'un micro, o podrem considerar el gest del moviment del cos, el que utilitzem, per exemple, per conduir un automòbil, ara controlat pel Skeleton, o el gest de la mà, utilitzat per tantes i tantes coses, com per exemple el teclat d'un ordinador. I considerarem també l'electricitat del cervell a través d'encefalogrames i podrem considerar també moviments involuntaris com el de la temperatura corporal. I anirem més enllà i considerarem també, veiem-ho aquí, el gest social, a través dels smartphones, dels telèfons. D'aquella manera ens connectarem uns als altres i a través de sensors com satèl·lits podrem també considerar el gest de la natura. Sí, aquests són els gestos que consideren les interfícies, però avui, a l'any 2014, i aquesta és una imatge que pertany a l'any 2006, gairebé fa 8 anys, Cinto ja vivia rodejat d'una avalanxa d'interfícies. Tenia a la seva palm
el seu telèfon mòbil, el teclat, el ratolí, disposava d'una targeta de crèdit, tenia el control del comandament a distància de la televisió, tenia una càmera digital i un cotxe informatitzat. Aquesta era, i és avui encara més, la realitat que viu en Martí. Per tant, per pensar en noves interfícies, cal imaginar noves situacions. Començarem, doncs, amb les interfícies instintives, un tipus d'interfícies que no cal cap tipus de protocol ni ensenyança per utilitzar-les, com aquesta, el monyoc. Podem considerar interfícies basades sobre la nostra forma corporal a través d'ortopèdies, com per exemple aquesta, l'Ortofoot. O per exemple aquesta, una interfície que llegeix el perímetre del greix corporal, la Ortofoot. Així podrem calcular la quantitat de pizzas, hamburgueses, patates fregides, croquetes, pizzas, patates fregides, croquetes que anem ingerint. O per exemple aquesta, la Ortotongue, una ortopèdia que s'utilitza amb la llengua. El seu destí inicial era per persones que no tinguessin mala mobilitat, però ha estat molt utilitzada pels viciosos. Aquí veiem aquest grup de senyoretes utilitzant i practicant amb aquest xup la Ortotongue. Però probablement l'ortopèdia més interessant sigui l'ortopèdia lumínica, l'exoesquelet lumínic Macumba.